els sectors d'activitat. Els municipis cooperatius del Baix Llobregat i la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya han elaborat un estudi sobre les oportunitats de l'economia social. L'informe ha servit per fer un mapatge de les iniciatives existents al Prat, Sant Boi, Sant Joan d'Espí, Vallirana i Viladecans i s'ha presentat en la trobada de l'economia social i cooperativa al Centre de Promoció Econòmica. Que el comprador potencial, al final, que tingui coneixement i prous criteris com per comprar sota uns valors, una responsabilitat concreta. En definitiva, és donar valor, no? El nostre grup ha sortit del concepte de diagonal de valor, no? Tens un valor, tens un preu i, per tant, has de fer entendre que aquest preu, que no és l'1, que potser és el 3 o el 4, que no estem competint via preu, doncs darrere hi ha un valor, hi ha uns elements diferenciadors i són els que hem d'explicar. En aquest sentit, la trobada també ha servit com a punt de trobada d'aquestes empreses d'economia solidària per marcar una sèrie d'objectius comuns. Si volem que l'economia social i solidària sigui una eina de consum, d'intercanvi, que pugui ser adoptada per la majoria de les persones, no només ens hem de quedar amb el Prat, sinó que hem de generar a cada territori diferents projectes empresarials dins del marc de l'economia solidària, enxarxats amb la resta del territori, òbviament, però que amb un objectiu molt clar, ser capaços de donar resposta a totes les necessitats de serveis i productes que tenim a dins d'una comunitat. D'una banda que tenim suport de l'administració, que no ho haguem de fer sols, això ens pot ajudar. Conèixer-nos entre nosaltres per fer xarxa, per donar-nos suport entre nosaltres, això també és un altre element. Que qui vol començar trobi també un entorn on això ja està sent una realitat i per tant hi troba suport i ajuda, acompanyament, no només del que un tècnic et pot dir, sinó també d'algú que ho ha viscut, no? I espais, a vegades, perquè t'ajudin a poder reduir al màxim els costos al principi de tot, ¿no? Tot això pot ajudar a fer créixer el cooperativisme. Y lo que se ha planteado en estas jornadas es que las administraciones, sobre todo la Generalidad y el Consejo Comarcal y la área metropolitana, se tienen que embarcar más en ayudar al movimiento cooperativo, puesto que es una economía social que es importante como alternativa a otro tipo de economía que estamos acostumbrados, ¿no? Está viviendo a buen ritmo y cada vez hay más cooperativas, se le está dando mucha importancia, desde la administración es un tema que es bastante crucial, se está aportando unas cantidades importantes del presupuesto para fomentar todo esto, entonces yo creo que vamos en el buen camino, digamos, pero falta mucha concienciación y mucha formación, sobre todo a la gente que no tiene ni idea de lo que es las cooperativas y la economía social. Aquestes són precisament les conclusions que s'han assolit a la trobada, on s'ha coincidit en la necessitat de crear xarxa i fer una major difusió sobre els valors que aporten aquest tipus d'empresa. Sí que havíem detectat que alguns municipis potser ho tenim una miqueta més treballat, d'altres menys, però a vegades no tenim molt clar tot el que ja s'està fent en el territori i tenia molt d'interès per començar a treballar, veure les entitats i els projectes que ja s'estaven desenvolupant per poder fer, com dèiem, aquest mapa i veure quines possibilitats de millora, possibilitats de futur podem tenir en aquest àmbit. La trobada ha servit per reivindicar una major implicació entre les més de 200 cooperatives que existeixen en aquest territori i donar a conèixer els seus diversos àmbits d'actuació.